Bon dia a tothom, soc en Marc Ribas i, per començar aquest 10 de desembre, explicarem les notícies més importants actualment. En la llar d'infants local, el dia d'ahir, un home que ha sigut posteriorment registrat com Ferran Palomanes va saltar la tanca i ocupar la institució en hores de pati armat amb una Cal-47 i començar a disparar sense pietat. Dels 24 infants i 3 professors, sumant 27 presents en total, 24 han acabat perdent la vida. De les 24 pèrdues, 21 eren infants i tots 3 professors, sumant un ferit que ha sigut hospitalitzat després. I el perpetrador Ferran Palomanes es va treure la vida després d'aquell acte. La seva autòpsia estarà realitzada avui, però testimonis apunten que l'home podria haver estat sota els efectes d'estupefacients. I en l'àmbit polític, l'alcalde de Catalunya